l'altre dia estava malalta, vaig a una farmàcia però estava tancada. Ah, sí? Sí, no sé per què tanquen. Ui, si estem a Benixerrem, anem a preguntar. Les farmàcies estan plenes de cartells que indiquen que la Generalitat Valenciana no li està pagant i estan en contra de les retallades. Què penses sobre la tancada de les farmàcies? Lògicament, si no els paguen, és lògic que tanquen. Pues a mi em pareix que està molt mal, perquè no és correcte. Les farmàcies deurien estar sempre obertes i l'Estat deuria pagar tot el que deu pagar-les. Què passa exactament? Exactament, a on? Pues hem estat 29 dies de vaga perquè la Generalitat no mos pagava, Conselleria no mos pagava els diners de les receptes que mos devia. Tu què creus que podria fer-se per a solucionar este problema? La solució la tenen els polítics. Deurien recortar altres coses que no fossin educació i sanitat, que és el més elemental i el més important que hi ha a qualsevol part. I què es diries tu a Conselleria si estigués davant? Pues jo es diria que primer de ficar-se a fer altres coses, primer que es comencen per pagar el que se deu. Pues que pagaré tots els diners que deuen a les farmàcies i a tot el món que deuen diners. Lo bo és que mos han donat cara més en una farmàcia, però el roïn és que no hem pogut entrevistar a molta gent. Espero que us hagi servit. I així acabem amb el Benixerrem d'avui. Adeu!